La síndrome d'apnea i hipopnea durant el son, és a dir, la SAS, és un trastorn respiratori que es produeix durant el son, que consisteix en episodis freqüents d'obstruccions de la via aèria superior, que provoca interrupcions i pauses respiratòries. Aquestes pauses respiratòries és el que anomenem apnees, i una apnea és patològica quan dura més de 10 segons. Aquestes apnees són provocades per l'obstrucció en la via aèria superior, que sol produir-se durant el son degut a la relaxació muscular, o bé per obstruccions en la via aèria superior, que solen ser un motiu molt més freqüent. La SAS és una malaltia crònica i molt prevalent, ja que afecta al voltant del 5% de la població general. El perfil típic del pacient que acudeix a la nostra unitat del son solen ser homes de mitjana edat, al voltant entre 45 i 50 anys, obesos, amb sobrepès, i que solen tindre coll curt i gros. I el seu principal motiu de consulta solen ser roncs forts i les apnees que són visualitzades per la seva parella o bé per la persona que conviu amb ells. Aquestes pauses el que provoquen són ofecs nocturns o bé microdespertars que són inconscients, que fan que el pacient tingui un son poc reparador. Aquesta baixa qualitat de la son provoca que els pacients l'endemà, quan s'aixequen, estiguen cansats i que el motiu de consulta també sigui que s'aixequen pitjor que s'han anat a dormir, amb boca seca, mal de cap al matí i durant el dia tenen una excessiva somnolència, és a dir, que s'adormen en situacions que normalment són quotidianes, com per exemple parlant amb algú, llegint, davant de l'ordinador, mirant la televisió i inclús conduint. Cal recordar que l'apnea de la son es produeix una davallada d'oxigen en la sang i això produeix un augment de lo que són les alteracions metabòliques en el SAS no tractat, com per exemple augmenta la incidència de la diabetes i també del colesterol. A més, també s'ha demostrat que l'apnea de la son no tractada també augmenta els trastorns cardiovasculars, com per exemple la incidència de la hipertensió de difícil control o bé la incidència d'infarts, d'angina de pit, d'arrítmies, d'insuficiències cardíaques i inclús també pot produir alteracions cognitives com és la pèrdua de memòria o alteracions sexuals com és la impotència sexual. Cal recordar, a més, que l'apnea de la son és un problema de salut pública, ja que és responsable del 25% dels accidents de tràfic. Per tant, des de la unitat de la son, el que volem recalcar i recordar és que si vostès s'han vist identificats en els símptomes clínics que hem anomenat, és a dir, si fan roncs, si la seva parella ha visualitzat apnees o la persona que conviu amb vostès i a més s'adormen durant el dia, els recomanem que acudeixin al seu metge de família i que siguin remesos a la nostra unitat del son, que és l'única unitat del son que està acreditada actualment en la província de Tarragona.